La formigueta busca els teus peus. Ella camina i tu no la veus. I la formigueta troba 10 pollets. Del gran al més xic són tots rodonets. El més alt s'enfila, afina la veu. Els pollets compta de l'1 al 10. Ara es passeja pels teus 2 peus. Ella fa via i tu no la veus. La formigueta balla al revés i els 10 pollets compta després. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,